L'octubre del 2022 començava amb el projecte Grans Encants del Berguedà, un projecte que a través del cant en grup ha aconseguit posar la gent gran al centre de la nostra comunitat, tot reactivant la seva memòria autobiogràfica, millorant el seu estat d'ànim, la seva qualitat de vida, la seva motivació i el sentiment de soledat. Les cançons de la seva vida han estat el fil conductor de l'activitat. ¿Qué sentiste? Nostalgia también de las canciones que yo había cantado cuando era joven. Me va a agradar molt, porque no viví mai tanta ilusión como aquel día. Semblaba que arribaba al cielo. ¿Te gustó? Mucho. ¿Cómo te sentiste? Muy amigasa. Això es fa recordar èpoques anteriors que tu ahir havies oblidat i de sobte veniu vosaltres i ens feu cantar. Tornem a recordar i tornem a sentir. Mai de la vida ens haguem pensat poder trobar una ocasió així, mai. Una trobada així a la nostra edat, això és donar-nos 5 anys de vida primial. Avui estic molt content i orgullós de poder-vos presentar aquesta meravellosa activitat que ha estat els Grans Encants. Això és una activitat que des del Consell Comarcal ens vam començar a treballar fa uns mesos i coneix 3 municipis amb els seus corresponents casals d'avis i la seva gent gran per tal de que cantin, de que estiguin a gust, de que a través del cant i la música doncs, puguin gaudir d'una experiència vital que jo crec que ens ha donat molt bons resultats. Això hem de donar les gràcies a la Diputació de Barcelona i, evidentment, la nostra voluntat és que aquesta activitat es vagi repetint al llarg dels anys, inclús ampliar-ho a altres municipis perquè ja tenim demandes de que han vist, han conegut l'experiència i volen viure a la casa seva. Actualment creem activitats de cant en grup com espais lúdics i terapèutics pels seus beneficis tant a nivell social com emocional, però també i fins i tot a nivell biològic. La gent gran són l'última generació que ha cantat molt durant la seva vida i en el seu dia a dia. I és per això que els Grans Encants no anaven d'aprendre i cantar cançons, sinó de recuperar-les i amb elles els records de tota una vida. A mi m'encanta dir que les persones estem fetes de cançons, perquè les cançons construeixen la nostra història de vida i, per aquest motiu, quan ens fem grans, a escoltar-les i, sobretot, al cantar-les, activen la nostra memòria autobiogràfica i ens donen sentit i gratitud. Hem vist que a una edat avançada la demència és capaç d'emportar-se'n per davant els records de tota una vida, però que amb les cançons no pot. I és per aquest motiu i per la forta vinculació que tenen amb la nostra història de vida que només les cançons són capaces de tornar-nos molts records i molta vitalitat que creien perduts. I això encara no hi ha cap medicament capaç d'aconseguir-ho. Thank you.
Les cançons són un antidepressiu natural. Les cançons prevenen el deteriorament cerebral i és per aquest motiu que totes les persones de més de 65 anys han estat convidades a participar dels Grans Encants. Un dels principals objectius que ens hem marcat per aquests Grans Encants és posar la gent gran al centre de la nostra comunitat i és per això que vàrem crear la Gran Cantada Final. Si totes les sessions dels Grans Encants han estat absolutament emocionants, aquesta Gran Cantada Final ha acabat de donar sentit a aquesta activitat que és el Cant en Grup. I per què? Doncs perquè en aquesta cantada final no preteníem exhibir les cançons que havíem cantat ni cantar-les per ningú, sinó cantar-les conjuntament, compartir-les, cantar-les amb els fills, amb els nets, amb els amics i familiars i totes les persones de la comarca que han vingut en aquesta cantada, que al final va resultar que érem 250 persones, érem moltíssima gent, però que tot i això ha conservat aquella essència de les cantades a la vora d'un foc. Jo crec que hi ha molt poques experiències al Berguedà de poder unir avis d'altres casals d'avis o d'altres poblacions i aquest ha sigut el gran èxit i sobretot l'encant, no? Que ja ho diu la seva pròpia paraula. El gran encant del Jordi que ha fet una feina excepcional i que hem pogut veure doncs, sentiments a flor de pell que realment ha estat un gran plaer poder participar i que bé, espero, desitjo que durant els pròxims anys se segueixi portant a terme doncs, a diferents municipis perquè realment el record que ens ha quedat és molt entranyable. Personalment, tant de bo els Grans Encants aconsegueixin reconnectar les persones grans del Berguedà amb la resta de generacions de la comarca a través de les seves cançons. Ha sigut una experiència inolvidable. Ha ajudat moltíssim, moltíssim. No tinc paraules per contestar amb el que ha ajudat. Ha sigut increïble.